Finalment he arribat d'un viatge molt llarg. Ha valgut molt la pena, A poc s'ha espavilat. si fa fred o calor. Un gelat menjarem. Pedalant una estona, fruita i llet barrejarem. La maduixa, coco, pinya i mel, sucre i canyella, pera i caramel. Tots aquests ingredients junts fa molt bons gelats, que farem per vosaltres si ens veniu a visitar. Aquesta illa ens encanta.